Decidim Vilaseca canvia d'ubicació i estrena la nova amb una taula rodona sobre la qualitat de l'aire al territori. Així, el grup deixa enrere el local de la plaça de l'Església i se situa a la zona d'expansió del municipi, concretament a Via Màxima. Decidim, la nomenclatura local d'Esquerra Republicana a Vilaseca ha apostat per traslladar-se a fi de disposar de més espai i possibilitats a l'hora de dur a terme la seva tasca a l'oposició d'un saló de plens on compta amb 3 representants. Els seus responsables van considerar oportú inaugurar la seu amb una temàtica que afecta la ciutadania i en companyia del director general de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic de la Generalitat, Marc Sangles. El dret a l'aire net, a la qualitat de l'aire, és un dret. És un dret. I és un dret que hem de saber, diguéssim, consensuar, no?, amb tot el teixit socioeconòmic del territori. Aquí hi ha una indústria que és molt potent, que és la indústria petroquímica. A ningú se li escapa, doncs, que evidentment hi ha un impacte en l'aire, hi ha un impacte en emissions, i hi ha una societat, unes persones, una gent, doncs, que volen gaudir d'aquest aire net. Bueno, doncs, busquem aquests consensos, parlem, busquem els espais de debat,